Hem acabat la nostra primera lliçó i anem a per la segona, li diem que volem continuar i ell mateix ens engega la següent sessió. Ara es tracta de moure-ho, sí? De moure això. Doncs per moure-ho, el que podem fer és bellugar-ho, sí? Bellugar les nostres... Sí, m'ha agafat, com si ja l'haguéssim fet. Perfecte. Aquí, el que tenim explicat bàsicament és que podem moure la nostra base de treball fent clic amb el botó dret del ratolí. Si nosaltres arrosseguem amb el botó dret, el que es mourà serà el pla de treball. O amb l'esquerra aquí dalt. Llavors, també podem fer zoom amb el més i el menys, o apretant el control i apropant amb la rodeta del ratolí o allunyant. Si veieu que ara, per exemple, hem apropat molt i el requadre ens ha quedat marxat, podem clicar aquí i llavors això ens centra. Llavors nosaltres podem anar movent el nostre. Hauríeu d'aconseguir veure totes les cares del nostre cub. D'acord? Hauríem d'aconseguir veure tot això. Sí, fins i tot la cara inferior, Sí, veieu, podem anar movent. Perfecte. Doncs fem següent i següent. I hem acabat la nostra lliçó.